I per Nadal, tot i que després de l'escudella i la cardolla ja no queda gaire gana, no pot faltar mai a taula el pollastre farcit. Nosaltres el fem així. Jo agafo un pollastre de pagès, fa uns 3,5 quilos llargs. Per farcir-lo faré servir botifarra ibèrica, cansalada ibèrica també, 300 grams de prunes en pinyol i unes 12 orellanes que la nit abans les poso en remull en càvec, que aquest càvec també el faré servir per rostir el pollastre. També faré servir uns 150 grams de pinyons, un parell de cebes, 3 tomàquets, una cabeça d'alls tota sencera, llar de porc, vi ranci, sal i pebre i oli d'oliva, que en aquesta època de l'any sempre el fem servir oli del raig, que està molt i molt bo. He escalfat una miqueta d'oli i torraré una mica els pinyons abans de començar a farcir el pollastre. Ara que ja tenim els pinyons al rostit, posarem la botifarra. Jo a la botifarra li trec la pell perquè m'agrada més com queda. I llavors també és més fàcil de fer-la a bocinets petits per farcir el pollastre. I ara també passaré la cansalada, que he tallat petitona, una mica per la paella. I anem a començar a farcir el pollastre. De moment, el salo i el pebre per dins, una miqueta. I començarem a posar-hi les prunes, les orellanes, després una miqueta de la botifarra, després els pinyons i anirem fent capes. Ara agafo una mica de botifarra, la botifarra l'he tallat a trossets, un cop feta. La cansaladeta i pinyons. Anirem apretant-ho bé i seguim. Les prunes. I un cop el tenim tot ben farcit i l'hem socarrimat també una mica per treure-li les plometes que quedaven, ara el cosim, que no se'ns escapi el farcit. I ara arriba l'hora de lligar-lo perquè ens quedi amb una formeta ben maca. Començo lligant les potes fort, intento que quedin fortes, i després ja començo a donar-li la volta. I ara que ja el tenim lligat, l'unto per darrere, una miqueta amb el llarg i el posaré a la greixonera. I ara es tractarà de tirar-hi una miqueta més, posar-hi una miqueta més de llarg, una mica d'oli d'oliva, que així, juntament amb el suc que anirà deixant ell, tindrem un oli de rostit boníssim. I m'oblidava una cosa importantíssima, que és salar-lo. Mare de Déu. Ara hi tiro un bon raig d'oli i també hi afegiré els tomàquets i les cebes i la cabeça d'alls. La cabeça d'alls, abans de posar-la, la xapo una mica amb un ganivet, perquè així es deixarà anar més. Mentrestant he tingut el forn escalfant-se a 180 graus i ara li posaré uns 20 minutets a 180 graus, després abaixaré el forn i anirem fent unes quantes horetes. Ara ja porta 20 minuts al forn, he baixat el forn a uns 120 graus
i el anirem fent molt a poc a poquet. Ara el que faig és el tombo una vegada, després el giraré una altra i ja el deixaré. I el aniré posant al forn, bueno, posaré al forn així a 120 graus, però cada 20 minuts el aniré regant. Bueno, i ara han passat 20 minuts i l'espraio amb un esprai que se m'ha cremat una miqueta amb caldo, perquè així també li va donant més gustet. Es tracta de mantenir-lo sempre molt humit, així es queda molt amorós. I ara el deixaré 20 minuts més. I ara que han passat 20 minuts més, el que faig és banyar-lo amb el seu propi oli. I això és el que vaig fent cada 20 minuts. Cada 20 minuts em poso un temporitzador i a tirar-li oli per sobre, una mica d'esprai amb caldo. I ara també hi afegiré un rajolinet de vi ranci. Que això també li dona molt bon gust. I apa, 20 minuts més al forn. I ara ja portem uns 40 minuts més, amb els 20 entremig que també l'he ruixat. Ara el torno a ruixar amb una mica de caldo, escudella, vaja. I també hi tiraré el cava en el que s'havien macerat les prunes i les avellanes. Tot això li va donant un gustet i va fent un suc boníssim. I cap al forn. I després d'unes 4 hores de cocció tenim ja el pollastre farcit a punt per menjar. Molt bon Nadal i bon profit!